besaren molts, no? Hasta entre ells se besaren. Clar, si no us fa vergonya. Perquè entre tota la pandèmia no hem besat ni a la gent que estimem. Falten abraços, falten besos. Però avui ja no fa un dia fa falta per besar-se, no, Joan? No és precís que hi hagi un dia en particular. Però avui és el Dia Internacional del Bes. Tu eres besucón? Tu què creus? No. No, de fet, a mi la pandèmia m'ha vingut molt bé per aquestes coses. Que rancio! Cada un té les manies que té. Però anem a veure... Un poquet de respecte. No en tinc. Escolta, tu... Mira... És que a ell li ha vingut, és l'única persona a Espanya que li ha vingut bé la pandèmia. No, això no ho vaig a dir aixina i no ho digues aixina, no ho generalitzes, no facis el titular... El Mundo te trauria això. No és Cissé. Està acostumat a... Ja ho sé. I el Huffington també trauria... Però tu saps què te vull dir i per què t'ho dic? Sí. Vale, doncs ja està. Avui és el Dia Internacional... Besa'm, diu. Però què vos heu pensat que som? A qualsevol tampoc. A qualsevol tampoc. I perquè sí, tampoc. Jo necessito també una entrada al cine, un sopar, una habitació. No me bese tampoc. Una miqueta... No me bese tampoc. D'aplanar el camí, no? Ha tingut el meu temps en què me besava també en qualsevol. No cal que... Però com m'ho has preguntat... Jo? Carles Navarro ha eixit al carrer en busca d'un bes. Rollo Paul Newman, la seva Joan. Està en directe o el tenim en vídeo? És que m'ha perdut. Parlant de besos, ha eixit este matí. Mira. Hi ha besos apassionats, hi ha besos furtius, hi ha besos d'amor, castos, hi ha besos per a totes les persones. I nosaltres, a Bona Vesprada, volem celebrar el Dia Internacional del Bes animant a valencians i valencianes a que es besen. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, bésame, bésame. Sabíeu que avui és el Dia Internacional del Bes? No. O sigui que, com a parella, no l'haveu celebrat encara. No. La última vez que os disteis un beso apasionado? Ayer. Ayer, ¿eh? Anoche. No me digues. ¿Amb qui, si puc preguntar? Con mi chico. Pues ya fa temps, ¿eh? La verdad es que ya hace una temporadita. Más a menudo tenía que ser. Al matí per la nit tots els dies. Besar-nos és beneficiós per a les persones? Bueno, són tots beneficis. De fet, augmenta el sistema immunològic, augmenta també l'autoconfiança perquè estem connectant amb el món afectiu de l'altre i amb el nostre personal i tots són beneficis. A més, també augmenta també la connexió amb l'altre i això és un pas més amb la intimitat de la parella, ¿no? ¿Recuerdan algún bes de película? Yo soy muy clase Disney, así que cuando el príncipe besó a Blancanieves, Forrest Gump, por ejemplo, cuando se besan ahí en Washington, después del discurso. Bueno, lo típico, el Titanic, diría. Que ahora estoy pensando que no sé si se besan o no, pero bueno, es muy bonita. Titanic. Muy bien, un beso entre Jack y Rose. Ah, correcto, sí. Jo lo que me donen és asco quan ve que posen la llengua dins de la boca. Que se lleven la mascareta y que se peguen un bes. Per a mi. Per a celebrar el Dia Internacional del Bes. Endavant. Suave, bésame, bésame, suave, bésame otra vez. Suave, yo quiero sentir tus labios besándome suave. I la pluja?